Si el que vols és entrar a la Guàrdia Urbana de Barcelona, tenim el curs presencial que necessites per preparar-te al màxim la propera convocatòria de 2024. Una de les 128 places pot ser teva. Et presentem un curs totalment renovat i actualitzat amb 50 hores presencials intensives a classe. Si a l'any 2022 el 73% d'aspirants aptes a la Guàrdia Urbana de Barcelona van ser alumnes d'IOPOS, inclòs el número 1, aquest any ens hem proposat millorar aquest percentatge. I si IOPOS s'ho proposa, de ben segur que serà així. Amb aquest curs aconseguiràs els millors resultats per poder superar el temari i els psicotècnics, amb explicacions dels temes més importants del temari i trucs i consells per poder superar sense problemes la prova dels psicotècnics. A més, si el matricules ara, tindràs accés a un campus online on podràs trobar anglès, cultura general, actualitat i molts simulacres. I aquí no acaba tot. El primer dia que vinguis a classe et donarem la guia de la Guàrdia Urbana de Barcelona, esquematitzada i renovada totalment de franc. Jo de tu no m'ho pensava i m'apuntaria ja mateix. El curs s'imparteix els dissabtes de 3 a 9 de la nit i començarà el proper 20 de gener fins al 9 de març, acabant amb un simulacre final a través de Zoom espectacular. No esperis fins l'últim moment, t'esperem!